Avui al backstage de Flashback ens visita un artista de casa nostra, i dic de casa perquè ja és com de Flashback gairebé, que ens ha visitat unes quantes vegades ja, però és que ha decidit portar a la realitat això de la gran bogeria i ha decidit fer un concert al Palacio Vista Alegre de Madrid. Ell és Joan Dausà i avui entra al backstage. Benvingut, Joan. Moltes gràcies. Què tal? Molt bé. Sí? Al backstage sempre comencem amb aquesta pregunta tan profunda o tan d'ascensor, com tu vulguis. Clar, tu pots decidir en quin nivell tu A quin prens. grau? Com estàs? Com estic? Estic bé, així ràpid, i a nivell més profund estic concentrat, focalitzat... Profunda també és amb la les birres, veu. o què? Amb veu profunda, concentrat en recuperar-la, però amb moltes ganes. O sigui, estem preparant una festa. És que em va passar que al Palau Sant Jordi vaig estar al concert tota l'estona com molt concentrat, no tenia tampoc molt bé la veu, hi havia coses tècniques molt a tenir en compte i no el vaig poder gaudir molt al concert. I molt emocionat també et vam Em veure. vaig començar molt emocionat. Llavors, clar, vaig començar com... Després he vist tot el que va ser i vaig pensar, hòstia, no he pogut fer aquest recorregut jo. Val. Llavors, ara sé que allò funciona. Llavors, per això ara... Allò va ser com l'estrena i ara a Madrid, doncs anem a passar-nos-ho bé. Sí, has passat com els nervis de l'inici i ara ja és a gaudir-ho al Ara màxim. sé que allò funciona, que la gent estarà boja. O sigui, si la gent ja estava increïble al Sant Jordi, el de Madrid serà molt bèstia, perquè suma-li unes 4 tapetes i canyites. O sigui, al final serà Total. l'hòstia. El tema de les canyes és important, eh? És molt important. A més, s'ha fet viral un tuit teu i, de fet, un Instastory i tot plegat perquè t'has quedat afònic uns dies abans del concert. Ara ja tens la veu més recuperada. Estic millor, no? O sigui, està greu, es nota. Es nota. Es nota, sí. Però estic millor. O sigui, fa 2 dies no podria estar fent aquesta entrevista i com que encara falten 2 o 3 dies, sóc optimista. Però vull dir que sí que, aviam, també em fa gràcia, perquè jo vaig fer com una història meu, de les meves xarxes, de dir, ei, estic tocadet de la veu, què em recomaneu? I com que, no sé, va caure simpàtica l'anècdota, doncs de cop ara s'ha fet una bola i els amics m'escriuen més que per cap d'any per felicitar-me allò bon any. I em diuen, Joan, estàs bé, tio? Com, però què? Pren això. I a més amb consells tothom, Sí, eh? Però consells des de l'homeopatia a la... quan et foten allà el xeringasso, que és allò el... Xeringasso. Sí, Hosti. no. les vacunes. Cortisona. Ah, cortisona. Clar, Ostres. del mes d'allò al mes d'això. O sigui, Ja. I per aquí al mig de tot, de farigola, de romaní i de... De remeis de la iaia, De remeis tots, els remeis de la de la iaia i tieta amb les i de seves tot. receptes. O sigui, Déu-n'hi-do, eh? sí, molt divertit. Però de moment la veu podem comptar-hi que... I si no fas allò típic que feu els cantants de deixar el micro i ja... Una estona sí, no sé si tota l'estona funcionaria, si colaria, però estic content. És veritat que m'hauré de controlar, jo què sé, jo marxo demà a Madrid i la idea és que està per allà, però m'he de controlar perquè el divendres anem a sopar amb la banda, hem de vigilar. Clar. Estàs a Madrid, la tentació, no? Sí. I a més diuen que a Madrid la festa sempre està present, eh? Persegueix. Ens la guardem per dissabte. Molt bé. Clar, aquest dissabte, 26 d'octubre, Joan Dausà, al Palacio Vista Alegre de Madrid, 9 de la nit, i coincideix amb un altre esdeveniment Una molt tonteria, gros. partit de futbolín. Sí, un partit de Per futbolín, mi exacte. és una absoluta tonteria. No, és que no tenen res a fer en contra teva. És que hi ha molta gent que ni ho sap. No, jo no ho Lo fort sabia és que fins que ho vas hi dir ha tu. gent que està vivint sense saber que hi ha el Madrid-Barça el dissabte a les 9, no? No el meu concert, no, el Madrid-Barça. El Madrid-Barça, sí. Sí, al principi em va tocar molt els collons. Això t'anava a preguntar. Clar, tu fas un vídeo molt emprenyat, que també es fa molt viral a les xarxes, dient-li de tot a Tebas. Sí. Tu... És que després hi ha 2 coses. O sigui, els experts em deien, la gent que en sap em deia, no jugaran dissabte, perquè és el que està passant. El Madrid va jugar ahir, nosaltres juguem avui, ells descansen un dia més, Clar. en canvi podien jugar diumenge i la setmana que ve ningú té partit. O sigui, aquí han tragat els esquemes de tothom, però a part, és això, tio, cabron, a més a la mateixa hora. O sigui, si una cosa et pot eclipsar en el món és un Madrid-Barça. Ja. Però després hi penses i dius, és tan bèstia que dona la volta i és divertit. O sigui, No, clar. que estiguis tu fent el concert i hi hagi el Madrid-Barça allà, a la mateixa ciutat, a pocs metres, llavors estem buscant maneres d'integrar això respectant que hi ha gent que li suda absolutament el Clar. futbol i no només això, sinó que es pot ofendre. O sigui, un moment, per què pesa tant el futbol en un concert que Clar. he pagat una entrada, he vingut aquí, m'he pagat un AVE i un hotel... I llavors, de cop, jo tenia una idea que he descartat, que era posar 2 sirenes a l'escenari. Opa! Oh! Era molt bona, Sí. Pels culers era boníssima. Sí, clar. Sirena verda i vermella, no? La verda és si marca el Barça, i sonen 20 segons de la gozadera, tothom es torna boig Uau. i seguim el Boníssim. concert com si no hagués passat res. Però tu fas com que no ha passat res, Jo estic tocant una balada, no sé què, i se sale la gozadera. 20 segons. Fade out? Fade out, una sirena de final, Sí? i torno. I no ha passat res. Però t'entraria un atac de riure. Tot... Bueno, però era molt divertit. Sí, però no, ho he fet alguna vegada amb un pulsador que fèiem a vegades en un concert, i llavors la vermella era si marcava el Madrid, sonava alguna cosa molt fúnebre, llavors estàvem com 10 segons en silenci,
i seguim el concert com si no hagués Val. passat. També. Però és veritat que ha de donar molt de pes al partit. Llavors el que farem és una sorpresa que ja veureu. Algú ens anirà explicant com va el partit. Algú ho explicarà, d'acord. Quins nervis, tant de bo ser-hi allà per Veniu. veure què és el que estan fent. Veniu. Si Tant de bo. poguéssim, vindríem. Tant Per de què bo. no podeu? Perquè jo he d'explicar el Barça aquí. I no el pots explicar des d'allà? Home, seria Mira, perfecte. corresponsal. Mira, ara Diria- demanaré que em paguin els bitllets. Diria que vingui a explicar el Barça des d'allà. Puc anar a Madrid el cap de setmana? Però parla a l'antena, Didier. En comptes d'explicar el Barça des d'aquí, que vingui a Madrid a explicar el Barça. No. Has de fer el Barça des d'aquí. Sisplau. Ho parlarem després. Ara, Li ha donat un cop a l'esquena Quin que quasi jefe deixa. més dur, tio. ara l'intento Quin jefe convèncer més perquè dur. això seria molt èpic, eh? Sí, bueno, penseu-vos-ho. Un corresponsal de Flashback allà hi ha de ser. Sí, Home, hi hauria, la veritat. Doncs us parleu, ara diria, no, en sèrio. Hi ha d'haver algú allà representant a Flashback en un moment tan bèstia. Passaran coses molt divertides. Haurem d'intentar ser-hi, aviam. Vinga, va. El que suposem, i de fet sabem perquè ens ho ha dit ella mateixa, és que Paula Cups apareixerà al concert. Sí. Portaràs algú més a Vista Alegre? Sí. Podem saber alguna cosa sobre qui vindrà? No, només dir-te que la persona que vindrà a col·laborar no ho hauria dit mai. L'admiro moltíssim i em sé moltes de les seves cançons. Opa, Podem fer una pregunta més? És artista... amb resposta de sí o no. Tu la pots Clar, amb fer i jo resposta- decidiré si te la Val, respons. és artista mainstream? O d'aquests que tu escoltaràs el nom i diràs sí, home, aquesta persona ha portat aquí? És un artista que si jo et dic el nom, la gent en general diria uau, brutal. En general. Hi ha qui no, La gent. qui no la coneix, Ahà. això també és una pista, però en general la gent la coneix i qui la coneix dirà uau. Al nivell de mullar-te no arriba ni a gota d'aigua, eh? Ha d'haver-hi És que el que sorpresa. mola és que de cop, pam! Clar. Està bé. Clar, però has fet el Sant Jordi Sí. a Vista Alegre Madrid ara. Tu, Joan, et planteges algun dia dir faig l'estadi olímpic Lluís Companys, per exemple? Ens ho hem plantejat. Ens ho hem plantejat seriosament, però per una qüestió de dir, hòstia, és que realment... Què et queda? Clar, però, o sigui, no sé si l'ompliríem, perquè si el Sant Jordi són 16-18, doncs l'estadi Lluís Companys poden ser 50, 55, potser no sé si som tants, però alhora també és veritat que una cosa així arrossega molt de dir, ei, anem a fer això junts. O sigui, Clar. no és una animalada impossible, però també és una feinada increïble. Llavors, hem fet Sant Jordi, hem fet Vista Alegre, vull parar. O sigui, hem de donar valor a això, perquè Clar. això semblaria, és com guanyar la Champions i l'endemà guanyar el Mundialet, el Clar. Mundial, no? Dius, Sí. hòstia, ja no me'n recordo de la Champions. Queda eclipsat. Jo crec que ara hem d'estar com molt celebrant el que ha passat. Sí que el de Madrid ja va ser una sorpresa bèstia, acabar el Sant Jordi i dir ara ens liem a fotre el Vista Alegre, però ara ja hem de gaudir això, estar bé amb la família, tranquils, descansar i preparar el nou projecte. I si en el nou projecte, en aquell procés, apareixen coses tan bèsties com les que no ens esperàvem, doncs ja les farem. A més, també han sortit noms com Donosti, París... Està present això o és així molt a l'aire? Està a l'aire, en el sentit de que va sortir aquell dia la idea, vam triar Madrid per una qüestió pràctica, perquè la gent doncs, pugui anar amb AVE, amb avió, d'una manera molt més fàcil, més econòmica, allotjament. Són coses que algun dia potser es fan, tens al cap coses... El més bonic del que ha passat amb el Sant Jordi i el Vista Alegre és veure que hi ha un gruix de gent, que som una família potent, que ens permet decidir fer coses molt especials i que sempre hi haurà algú que ho farà rentable. No? Val, clar. Doncs mira, si ens anem a Londres, agafem, jo que sé, el Royal Albert Hall, que ens flipàvem, no? Hem demanat dates i estem esperant si ens diuen alguna cosa. Sí, eh? Sí. Uau. Sí, de fet, ens van donar una data, però vam dir, hòstia, d'aquí un mes no tenim temps de mobilitzar la gent. Però de cop són 4.000. Penses, hòstia, 4.000 persones a Londres, seria increïble. I sí, com a experiència la gent potser també Clar. vindria. Clar. O estem demanant data a Notre Dame, a París, per fer un concert de piano i veu a Notre Dame. També cagues. Uau. Coses d'aquestes que dius, és que clar, 2.000 persones vindrien a París. Llavors, clar, te n'adones de que pots fer el que vulguis. Tu t'has És molt guai. plantejat que estàs muntant pràcticament una agència de viatges? Sí. O sigui, Sí, que estàs però fent... no puc, no tinc temps. Però que estàs fent caps de setmana molt més guapos a molta penya. Totalment. Clar, de És fet, una excusa boníssima per anar amb el grup d'amigues Clar. a Madrid, en aquest cas, o a Sí, sí, Londres, sí, sí. o a... És que és increïble, després les realment. truques. Després les M'ha truquem. sortit feina d'anar a cobrir el concert. Doncs, sí. Pensa que primer vam fer la broma de muntem tot, i després hem dit, un moment, que ens dediquem a la música, també donem credibilitat i espai al que realment és important i el que estem fent, que són les cançons. Una de coses que de cop jo sóc una persona que m'agraden moltes coses i em lio a fer històries i tonteries,
però al final tampoc ens hem de despistar tant. O sigui, nosaltres fem un concert, la gent s'organitzi, que vingui qui vulgui, però el planazo el muntem nosaltres i el proposem nosaltres. Però tens pinta, de ser fàcil de liar. Sí. Sí, per això m'he d'anar Com de controlant. WhatsApp i- Sí, m'he d'anar controlant, de dir, un moment, no pots muntar, no pots parlar. Vaig arribar a pensar, hòstia, hem de parlar amb Renfe perquè monti uns aves, tal. No, Clar, Vinilats. un ave, tothom sortint a la mateixa hora des de Sants, Uau. coses Seria d'aquestes. increïble, la Seria veritat. increïble. Bueno, Gincama per Madrid. sí, Uau, tot uau, això ho he uau. pensat, clar. Una gincama amb 5 bars que tu ja sàpigues, llavors tu has d'anar bar per bar i si el tatxes Clar. ja et fots la birra i et donen una samarreta de... O sigui, mil Uau. històries. un correbars a Sí, Madrid. sí, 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 Home. era una altra opció. Llavors hagués anat, eh? Ah, però sí que al final arribes a la conclusió de ei, centra't amb el teu Sí. i la gent ja estarà prou feliç fotent-se canyes amb els seus amics. Ara parlàvem de liar-se molt fàcilment i d'organitzar plans i a més jo crec que tu has volgut posar el teu granet de sorra en les liades de la gent fent un vi amb Oi, un sí. celler de l'Empordà. Molt ben lligat, això, eh? Oi, has Has vist? És que vist? aquí flashbacks són. Bueno, ara que s'hagin de veure alguna cosa, jo m'he portat... Un Ah, mira, xarop. espera. Pensava que era una mostra de vi. Sí, estaria molt bé, em sap greu. Vols que t'aguanti el micròfon? Gràcies. És que me l'havia de prendre abans d'entrevista i hem arrencat i dic, hòstia, deixa'm fer un glopet d'això, que m'han dit que és Mano de Santo. Sí. I m'ho han enviat a casa directament, molt monos, i dic, va, me'l vaig a fotre ara, que si no... Espera't, eh? Sí, t'estàs fotent el xarop en directe, Joan? En Mira, directe, mira. Veiem això. Aviam la Apropa-li el cara. micro, apropa-li el micro. Moltes gràcies, que bé. Es diu Jarabe de los Cantantes. Veus que bé? Jarabe de los Es diu cantantes, Jarabe de los eh? Cantantes. Jarabe de los Cantantes de Uau. Herbalhem. És Molt maco. especial per Sí, tu sí, directament, espectacular, eh? És un bon nom per grup, també. Hi ha Jarabe de Palo. Jarabe de los És Cantantes. bona, és bona. Ja us diré, a poc a poc, mira, anar escalfant la veu. Olora bé, olora fins aquí. Fa bona olor, Sí. eh? No, i de moment, el que portem d'entrevista, no notem No bé la estic fent veu. patir. Anem al vi. Estic bé, estic bé. Anem al vi, això que Vinga, dèiem. que i és també que- també escalfa les cordes. és que has col·laborat amb un celler de l'Empordà que es diu Martín Faixó i li han posat el nom de Jo mai mai al vi. Però Sí. a mi m'ha semblat llegir per internet, corregeix-me si m'equivoco, que és una idea que ja feia temps que tenies. Sí. De fet, des de que va sortir la cançó del Jo Mai Mai, va anar també, vaig pensar, hòstia, això algun dia serà una beguda. És a dir, d'aquesta marca. Uau. I... Fa 10 anys, això, ja ho sí, vam pensar. 10-11 anys, sí, no sé, vaig comprar la patent, llavors què vaig fer? Perquè tu pots tenir els drets de la cançó, però no tens els drets de la beguda alcohòlica, ni del cotxe Jo Mai Mai. Llavors hi ha com epígrafs. El cotxe Jo Mai Mai. Ho acabo de pensar. Però compte, eh? Ei, Batman, eh? Ja. Ara m'he cagat, o l'AVE Jo Mai Mai, no? Això sí. Uau. És igual. És que a vegades també penso, hòstia, sóc amic de l'Antonio, no? Del Mago Pop, i ell també ens demostra que res és impossible, realment res és impossible. O sigui, si tu flipes, pots sortir, no? Penso, hòstia, un cotxe Jo Mai Mai també seria molt guai, eh? Però bueno, en tot cas, és igual. S'ha de projectar en aquest Jo mai mai he sí. tingut un accident. Compro el cotxe exacte. Jo mai mai. I ja està. Un cotxe que no té accidents. Total, què estàvem dient? Lo del vi... Ah, sí, i llavors vaig comprar l'epígraf de beguda alcohòlica. Pagues 250 euros i tu guardes allà. I llavors, justament ara 10 anys després, amb l'aniversari del Jo Mai Mai, em diu, hòstia, potser és el moment d'entrar al vinet. I com que tinc uns amics que tenen un celler a Cadaqués, som com família, va ser com, hòstia, doncs ho fem, anem a buscar un copatge que ens agradi, i li posem el Jo Mai Mai i fem 3.000 ampolles i ho anirem fent i amb molta il·lusió, perquè a més és que és un vi molt bo, perquè a sobre és un Empordà, aviso, si t'agrada el vi, i si no també, o sigui que aquest vi s'ha de deixar respirar 1 o 2 minuts. No és un vi fàcil, és un vi que s'ha de deixar respirar, llavors ja el vas d'allò. Tu ja saps que faràs un Jo mai mai més tard i dius, vale, deixem respirar el vi i llavors després ens el bevem tots, Ah, no? exacte. Però res, 1 minut, no... I... Jo tinc dubtes, eh? Sí, de què? Això de que s'hagi de deixar respirar és com, no, aquest vi amb fred millora, no em fotis això ara, eh? No, me la colis per aquí. No fotis. Un vi que en fred millori, malament. Per això t'ho dic. És com aquesta gent que beu vi amb gel. Sí, Ai, calla, en quin moment? Fatal. Sí, és de terrorista. Delicte. Incultes, Clar, incultes. clar. No, però deixar respirar 1 minut és perquè quan un vi és una mica alcohòlic, que se'n vagi una mica aquesta cosa, i llavors t'agafa un cos que flipes. Ja, però val, ja m'ho direu. No, el nostre jefe l'ha provat El Didier ho ha i dit, sí. ja t'ha dit que... El Didier va venir a la presentació i tot, el vi. Ah, sí? Mira, el tio està tot arreu, no diu res, a tot arreu on li interessa. Exacte. Digue-li, Aquest digue-li concert tonto. no puc, però la presentació del vi Sí, potser. la presentació del vi, sí. Clar, ara parlàvem del vi, que bueno, doncs et porta a coses noves o a intentar potser descansar una mica de la música, saps? Ara, enganxant-te una mica amb el tema que tu deies, no, jo sóc músic, però també te'n vas com per les branques una mica i tal, i proves aquí coses noves. El Joan Dausà músic des del 2021, que potser no treu àlbum. Vols descansar després de Vista Alegre o ens tens preparades coses noves? Vam treure l'àlbum, no? El 21, després han sortit alguns singles. Exacte. Sí, la Nadala... La Nadala, Queda't així. Judit, Queda't així, la Nadala, Judit, Xana, la cançó per la fundació de la filla de Luis Enrique i l'Helena.
Crema-ho tot i ara octubre del 24, ojo, que amb això Octubre. és gairebé Per això et Un dic. àlbum. Però és veritat que no té una cosa, un paquet, no? D'una proposta. Ara la idea és parar, deixar una mica de temps i des d'aquí fer noves cançons. No tinc res preparat, ni sé de què parlarem. Necessito pair-ho, gaudir-ho, regalar-nos aquest temps i quan vegi que ja comença a haver-hi una cosa com ja nova, empaquetar-ho bé i preparar una nova gira. Bé, vindrà, però no d'aquí pocs mesos. Hi haurà uns vins pel mig. Sí. Ens hem fet a descansar. Està molt bé també perquè no complaus aquest ritme frenètic que té ara la indústria musical, no? Que és d'anar a treure singles i single rere single, que dius, ostres, fa 2 setmanes que vas treure una cançó i ja tens una de nova. Sí. Tu notes que ha canviat molt això? Sí, ha canviat molt. I d'alguna manera, mira, t'acabo de dir 6 singles en res, 2 anys, clar, no? clar. Perquè al final va bé per anar alimentant quan ja has tret el disc. Però a mi m'agrada el concepte també de disc, o sigui, de dir, aquesta és la proposta base i a partir d'aquí doncs, anem com tenir una casa, no? Construïm la casa i després ja posem el sofà, el moble, però és veritat que a vegades és dir, vale, però i aquests mobles a quina casa pertanyen, no? I és com que estem despersonalitzant l'aposta i la proposta. És, vale, una cançó sí, parla de la cançó, però què m'estàs volent dir en aquest projecte, en aquest moment Clar. teu de la vida, no? Que és el que el disc tenia, que és, bueno, ara et situa en aquest moment de la meva vida. És una mica el que deies, no? Que totes potser no podrien conviure dins d'un Sí, disc. clar. I jo et volia preguntar per la cançó de la Fundació de la Xana. Clar, és una cosa fortíssima que acabes plorant el segon 3 de la cançó ja. Com tu fas per posar la pell de gallina després a tothom? Clar, al final és intentar connectar amb l'emoció real teva, la teva veritat emocional, i en aquest cas, doncs, amb la possibilitat d'haver conegut doncs, el Lluís i l'Helena, la família de la Xana, doncs vam estar parlant molt de la nena, i jo vaig arribar a casa i vaig tenir l'impuls de poder transmetre això en una cançó. Era una nena que li agrada molt anar a cavall, que sempre reia, no? I al final va ser com això ho posem en un lloc entre infantil, però alhora no nyonyo, no? Que acompanyi l'emoció d'una cosa tan difícil. I al final a mi parlar de la mort sempre m'ha semblat molt interessant i molt necessari. Llavors va connectar molt amb mi, vaig voler fer aquesta cançó des d'un lloc que al final, inclús en la producció final, que és la que s'utilitza en la Fundació de Xana, acaben cantant les seves amigues i ho tirem amunt. O sigui, per molt que et rebenti de dir, hola, són les seves amigues, que bèstia, però alhora és alegre, és bonic, és un cant a la vida, no? I per tant, si ho agafes des d'aquí i des de l'energia que la pròpia família té, entens que allò és bonic, no és trist. És nostàlgic, si vols, però al final és celebrar que la Xana doncs, va viure aquí 10 anys i que encara els acompanya, no? Aquesta energia que ella tenia i que ens expliquen. No? És que el documental de Movistar que surt Sí. el Luis Enrique comentant-ho també et fot la pell de gallina, l'energia aquesta positiva que comentes de És de la admirable família. el lloc des d'on ells ho estan treballant i ho han treballat tot aquest temps. Vull dir, al final la fan present a cada minut. Molta gent està viva i no està present en la família, com la Xana en aquest cas. Però és que, a més, tu, Joan, ets expert en fer cançons que posen la pell de gallina perquè la banda sonora de La Casa en Flames, de Dani de la Orden, que ja s'ha convertit en la pel·lícula en català més taquillera de la història, Carambes. vas agafar i vas dir, posarem aquí una cançoneta, crema-ho tot, queda divina, però jo ja estic pensant, i Casa en Cendres també tindrà la teva banda sonora? No ho sé, no ho hem parlat. No ho sé, ja ho veurem. De moment, és veritat que amb el Dani hem fet moltes coses junts i ens estimem molt. I a veure, no sé què tenen al cap, si encaixa, si tenen una altra idea, si volen que li faci la Taylor Swift perquè ara s'han forrat. Ja veurem. Es pot jubilar ja de cop, Exacte. T'imagines de cop Taylor Swift a la banda Merci, Joan, ja sonora està. Sí, ara ja podem pagar aquella. i cantant en català, saps? Exacte. Som amb Joan Dausà, al backstage de Flashback, i ens arriba el moment de jugar, d'acord? Preguntes així una mica més ràpides per conèixer el Joan Dausà darrere l'artista. Quin és el contacte més famós que t'has enviat mai un missatge? Doncs potser, si ràpid, el Luis Enrique, però també, no sé... Mira, són sobretot jugadors, no? El Puyol també. Això fa il·lusió, Sí, no sé. És veritat que ve molt des del lloc de l'esport. Sí, així ràpid, perquè tampoc ho tinc molt estudiat. I quina és la cosa de famós més heavy que t'hagi passat? Que t'hagin reconegut a algun lloc, que t'hagin colat a algun lloc... Ai. Jo, ara no sé si és que ho he dit tantes vegades que m'ho he inventat o era real. Crec que una vegada... Jo no sé si m'anaven a posar una multa i va dir, va, Joan, tira. Algo així. Com? Sí, algo de velocitat. Ja no me'n recordo, algo de velocitat. I em van parar, ei, que t'has passat el no sé què era, eh? El radar aquest Jo que hem posat recordo mòbil... Aquest concepte de... No, perquè no ho podrien anul·lar. No, sé, un semàfor o un stop, alguna cosa o així, mirant no? el mòbil, coses d'aquestes, de dir, què estàs fent? No? Que et foten una alerta perquè de cop els hi cau simpàtic, perquè et coneixen i és com, ei, vigila amb això. Algo així, jo pensava, no.
No sé si m'ho he inventat, de tantes vegades que ho he dit, o va existir, Però aquesta és Esperem bona. que sí. Aquesta és bona. Home, esperem que existís. Si no tens la multa és que va Exacte, existir, exacte. no? Tens algun ritual abans de sortir a l'escenari? Sí, hi ha com un moment de respiració per entrar en l'energia que toca, però abans, amb la banda, fem un xupito tequila. Val? Vinga, va. Per donar-nos un puntillo, no?, abans de sortir. A Madrid potser seran 3. Seran 3. I quin és el màxim red flag d'una persona quan la coneixes? Que diguis, això no m'agrada gens. Repte. Red flag. Ah, red flag. Una bandera vermella. Wow, red flag, vale. El màxim red flag, no ho he pensat mai, però una de les que et podria dir és que et toqui més del que cal. Ai, sí. No? És que La hi ha gent subona, Que aquesta. hi hagi una cosa com sí. més familiar del que realment és, no? Un moment, Bueno, a més, a tu et deu passar més, a vegades perquè... passa, de cop es em pensen- saluda gent pel carrer, Joan, tal, m'abraça i dic, ens coneixem? Diu, no. Dic, I tu per què em toques? clar, doncs una mica de distància, de dir, fantàstic, gràcies. Normalment l'energia és molt maca, Clar. Sí, clar, Però, clar. tio, en aquell espai, no?, també de respecte, perquè l'altre potser està en un altre moment. Hi ha el meme aquell de Manuel, la manita relajar, no? Una Sí. mica, no... Fan això? Bueno, és un... És un meme que va sortir a la isla de la Isla de les creo. Tentaciones, que una nòvia veu alguna cosa i li diu Manuel, La manita relajar. Ah, Que vale, diu, vale, no vale. toquis tant. Veus una mica això, sí. I quina creus que és la teva bandera vermella? Que dius, jo sé que això és difícil de suportar de la meva persona. De la meva persona, hòstia, soc molt organitzador, molt calculint, i a vegades és, Joan, relaxa, tio, ja està, poc, deixa fluir, ja està, és aquest esforç que estic fent d'estar en el present, estar aquí, gaudint, que el cap freni, no? És una mica racional. Molt Tu no- d'Excel? Ens hem d'imaginar? M'encanta fer un Excel. Sí, Quan faig un Excel em quedo tranquil. Ui. Coses a fer, al meu Excel. Oh. Que si està apuntat i em quedo tranquil, i no està fet, però està apuntat. O sigui, Tu saps que ho has de fer. sé on sé el que he de fer. Ho tinc allà, saps? O sigui, està organitzadet. Som molt similars en això, Marc? Sí, jo Tu també tinc... et passa, Tot el dia estic fent llistes de to-dos, però molt, molt... Va bé, de cop sembla que com que allò està ordenat, tu estàs ordenat, i no és veritat. No és veritat, No, no però com a gens. mínim al teu cap sí que Sí. ho sembla. I l'última, el test del safreig, que és la de més safreig de totes, és el lloc més estrany on hagis fet coses íntimes. Riu i li van passant moments pel cap mentrestant. Flashback. Nah, però, jo què sé, no. Hi ha hagut històries molt bones. Sí, no, la meva no serà molt bona, però... En un far de la Costa Brava. Ah, bien. Carai. Home, és romàntic, a més. És romàntic. Home, és romàntic si no dius vols veure el meu far, saps? Sí, sí, Vull dir- Home, O si no, Marc, si no et xoca una onada, que se t'emporta. No, exacte, o et ve la onada. També és veritat. que acabi bé la història, com a mínim. Exacte. Clar. Doncs Joan Dausà, que vagi superbé aquest dissabte al Clàssic. Ja, molt bé. Passa-t'ho molt i molt bé Sí, a perquè Madrid, molts gols, sí. peta-ho molt i bueno, que la gent torni encantadíssima i que passis pel backstage quan Tant de tu bo. vulguis. Va, merci, una abraçada. Gràcies. Merci. Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.